Aquí tenim aquest llibre, que ha estat el resultat de 11 anys somiant amb aquest llibre, perquè és el resum de la meva vida com a artista de l'esmalt, que vaig començar a l'Escola Massana. Gràcies als meus pares i als meus mestres he seguit per aquest camí fins a arribar aquí. Mai, a la meva edat, que tinc 85 anys, m'havia pensat poder tenir un llibre així a les mans. Per mi és una joia i és el resum, és un de tota la meva vida. Espero que us agradi. M'agradaria que aquest llibre tingués una gran difusió, no per mi, sinó per l'art de l'esmalt, pels futurs esmaltadors, que pugui ser com un petit referent, perquè avui dia ja són peces que no s'acostumen. O total, us desitjo un bon Nadal, no? I tant de bo aquest llibre el pugueu estimar com l'estimo jo.